que aquest jove, 32 temps, té diferents pocs i restants. Comencem amb el peu dret, fent un peu dret, tornant al lloc de l'esquerra i tornant al lloc es toma amb el dret i es toma amb el dret. El mateix a l'esquerra, a l'esquerra de la dret i anant al darrere es toma amb l'esquerra, es toma amb l'esquerra. Un xarxer cap a l'esquerra farem 1 i 2 amb el dret, roc darrere i amb el peu. 2 kickball cross amb el peu dret, 3 i creuem, 3 i creuem. Fent un quart de volta a la dreta, però com el peu dret endavant, tornem el pes. I una volta se'n fer a la dreta, 1, 2, temps. Amb el dret, cos, temps, pes. I amb el peu esquerre endavant, kick, cos, temps. Un xafre endavant a l'esquerra, xap, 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 dos estons amb el dret. Fent un quart de volta, un roc enrere amb el dret, roc i piquem, i una altra quarta volta, roc, step, pic. Aquí començaria amb la segona paret. Amb el dret, de lo dret, de l'esquerra, stop i stop. De l'esquerra, de lo dret, stop i stop. Xerxa a l'esquerra, roc, step, kickball, cross, kickball, cross amb un quart roc, step. Volta sencera, poster, step, kickball, step. Xerxa a l'endavant, piquem 3, 3, 1, 4, 3, 4 i piquem. Aquí ve un dels pecs, que és un peu dret, tornem al lloc, un peu esquerre, tornem al lloc. En aquesta paret i en els camps serien 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. El tac seria 1, 2, 3, 4. La quarta paret, 3 d'esquerra, stop i stop, esquerra, dret, stop i stop. Xerxa d'esquerra, roc, step, kickball cross, kickball cross. 4 i la volta, 1, 2, coaster, step, kickball back. Xerxa endavant, piquem 3, 3, 4 i piquem, 4 i piquem. Aquí té un altre pot que és dos jazzbox. Creuem 1, 2, 3, cap. Creuem 1, 2, 3, stop. Comença el ball i haureu restat. Farem 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, 9, i 10, 11, 12, ens esperem i tornem a iniciar l'any. Aquests tacs es repetiran després de començar la següent paret, un cop sí, l'altre sense tac, l'altre amb tac, i aquí al final del ball, quan s'acaba l'última paret, només comencem 12 temps i s'acaba la cançó. Ja que jo... And she is gone.
Joe never had let her go, but there's another guy called Pastor Ronnie Bill, and he's